Soc la Ota Vallès, i aquest any porto el grup d'adults. I amb el grup d'adults estem superengrescats, perquè aquest any, a part que som més que mai, que som força colla, a part d'això, l'any passat vam presentar una obra de teatre, però aquesta obra de teatre va ser mig assajada a través de l'ordinador, mig assajada presencial, un poti-poti que al final va funcionar, però aquest any, després de tant temps tancats a casa, hem començat presencial i tenim moltes ganes d'assajar fort i de presentar una cosa cap a final de curs, abans de l'estiu, amb moltes ganes i amb més gent que mai. O sigui que ens estem com despertant de tot això que ens ha passat. Ens estem despertant perquè ens estem traient una mica les coses que portàvem i la gent s'està engrescant i nosaltres també, o sigui que estem entusiasmats. Un petó a tothom. Bones, seré el professor dels vostres nens i nenes del grup de primer, segon i tercer de l'ESO. Estic estudiant actualment segon d'Estudi Superior d'Art Dramàtic a Barcelona, a Eòlia, i seré el professor, com he dit abans, dels vostres nens i nenes, amb moltes ganes de transmetre els coneixements, d'aprendre d'ells i que ells intentin aprendre al màxim també de mi. I ganes de començar i de passar-ho bé. Enguany porto un grup de teatre de text els dimarts a la tarda i porto els 2 grups de teatre musical. Comencem amb molta energia, amb moltes ganes de fer teatre, de trepitjar escenari, de tornar a fer totes aquelles coses que fa temps que no podem fer i a relacionar-nos a l'escenari, teatralment i com a persones. Que vagi molt bé aquest curs, us donem la benvinguda a l'Espai d'Arts Escèniques. Hola, soc la Laura, jo soc la que porta el grup de preteatre iniciació de l'Espai i estic molt il·lusionada, jo vaig començar l'any passat a fer les classes. La diferència de l'any passat és que aquest any comença una mica més la normalitat i tot i que els nens encara van amb mascareta, si ja són a partir de 6 anys i tot, però sí que les classes les podem fer normal. El funcionament del curs és ara fer jocs, fer una mica dinàmica de grup, cohesió de grup i a mesura que vagin passant els mesos, sobretot a partir de gener, començar a preparar l'obra de final de curs. I ja està, això és tot, espero que ens ho passem molt bé i que seguiu confiant en nosaltres. Vale, Chloe, aquesta és molt xula. Aquesta, la vermella, per fer de reina, aquesta quedarà molt bé. Tu creus? És que m'impressiona. No, aquest no m'agrada. A mi m'agrada aquesta. Aquesta pel teu personatge, aquí et posa que la roba que porta és... Aviam, mira tu. Molt bé. Tu et poses aquesta i... Tu... No, tu no et poses res. Tu et dic una cosa. Ja ho veieu, han començat les classes de teatre. Soc el Sergi, el professor de teatre, que estic aquí els dimecres i els dijous de 4 a 2:45 i ja estem preparant moltíssimes coses. L'any passat el Covid ens va voler fotre i no ha pogut, i aquest any encara menys, perquè ja ho veieu, estem, mirant ja vestuari, preparant els textos. No us ho perdeu, Espai d'Arts Escèniques, teatre, això és vida, això és somiar desperts. Us espero. Escolteu una cosa, tothom pot agafar alguna cosa de vestuari, però sobretot sense barallar-vos. Va, vinga. No! Això és meu! No, mentida! Jo?